Hola, aquella amistat que tant sap de vi t'ha convidat a menjar i t'ha dit «Porta tu l'ampolla». Horror! Només coneixes 3 marques de vi i una d'elles Van Tetrabric. Què faràs? Carles Andreu Trepat, de la Conca de Barberà, un vi per fardar a un wine lover. Ets un wine lover? Et gastes 20 euros per una ampolla de vi, mai aprofites les ofertes del súper i saps pronunciar en perfecte francès Cabernet Sauvignon? Tot això el teu amic ho deu saber, però tu també si li portes aquesta ampolla. Aquí tenim una varietat única al món, autòctona de la Conca de Barberà. Té un nom propi, Trepat. El Trepat és un vi tan especial que és raro. Per això millor veure amb algú que sàpiga trobar-hi la gràcia. I quina és la gràcia? Mireu quin color. És com tènue, fluix. Durant anys hem comprat vins com si fossin pintallavis, com més vermell millor. El nas fa una olor molt intensa a pebre i a violes. És gairebé com quan entreu en una església per Setmana Santa. Quan el tasteu, també veureu que és un vi raro. És molt àcid al principi, però molt refrescant, agradable, ters, i després es va tornant totes aquestes espècies. Com que té fusta, també hi notareu una mica de vainilla, o de regalèssia, o de canyella. És millor un vi amb fusta? No, però té totes aquestes coses que abans no notaríeu. A Carles Andreu tenen la mà trencada a fer aquesta mena de vins. Van ser pioners a recuperar aquesta varietat i a posar-li protagonisme a les ampolles. En fi, que és un vi raro, perquè els raros són els guapos, que ho sap tothom i no ho diu ningú. Carles Andreu Trepat, de la Conca de Barberà. Si t'agrada, digue-ho. Si et vols subscriure, ets benvingut. I si al teu amic li ha agradat, recorda, compartir és estimar. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!